Hola a tots. Qui comença? Començo jo, estava esperant, tranqui, no passa res. Va, començo, Hola a tots. Hola a tots, benvinguts a Retro Scroll Channel. Jo sóc l'Scroll i estic aquí ben acompanyat de l'amic Molsupo. Com estàs, Molsupo? Molt bé, hola a tothom. Bueno, molt bé. No, aquí preparats per fer aquest pilot del Retro Scroll Channel amb una sèrie de jocs que espero que agradin molt a tothom, perquè són dels preferits d'aquí, dels dos que estem aquí, de l'Scroll i meu. I tant. Hòstia, jo, de fet, era Super Nintendero a l'època, Tu sí que eres més megadriviero, però bueno. Ja, però al final has vist la llum. Al final jo crec que, almenys amb aquesta saga, t'has acabat veient que a la Super Nintendo no hi havia més com els jocs que parlarem ara. Sí, això sí que és veritat. Bueno, parlar una mica de les Streets of Rage, això que deia el Molsupo, que és una saga que ens agrada molt als dos. Jo, si de cas, abans de començar, no sé, una mica l'experiència que hem tingut nosaltres amb les Streets of Rage, jo el vaig conèixer pràcticament de la pitjor manera possible. El vaig conèixer a partir de la Game Gear, a la Streets of Rage 1, que és probablement la versió més cutre que ha sortit mai, però que tot i així li vaig donar molta canya. No sé tu, Molsupo, l'època com el vas conèixer, si el vas conèixer amb algun pack d'aquests, o vas tindre el joc original, o no el vas tenir mai, no sé, com ho vas conèixer tu? A mi, jo el vaig conèixer perquè se'l va comprar un amic meu quan va sortir aquí a Espanya, doncs el 91, diria que era, per Nadal del 91, se'l va comprar un amic i era un dels pocs jocs que tenia ell que jo no tenia i me'l va deixar bastant, o sigui, ens anàvem canviant jocs i me'l va deixar molts cops i també vam jugar moltíssim a dobles. És que és un joc a part que guanya moltíssim acompanyat. Sí. I bueno, era un joc impressionant, era per fi una cosa com una recreativa, com un Final Fight, però a Mega Drive. I bueno, això ja ho anirem parlant molt, però jo el vaig conèixer d'aquesta forma, me'l va deixar un amic i després sí que més endavant em vaig comprar el Mega Games 2, que ve a l'Street of Rage junt amb el Shinobi i el Golden Axe, que són 3 jocs que m'encanten. Sí, i amb el Columns, no, o no? No, el Columns venia en el primer Mega Games, que venia amb l'Italia 90, el Super Hang-On i el Columns. I després va sortir el Mega Games 2, que era el Revenge of Shinobi, el Golden Axe i aquest, l'Street of Rage. I després van sortir altres Mega Games que hi havia algun de 6 jocs, i jo crec que amb algun d'aquests sí que ja venien tant el Columns com l'Street of Rage. També hi ha moltíssims recopilatoris, un del Mega CD que també venen els dos, també venen tant a l'Street of Rage com al Columns. Sí, bueno, de fet ara en parlarem, però sí que Streets of Rage és una saga d'aquestes que sobretot el 1 i el 2, que han aparegut amb bastants recopilatoris d'aquests de Mega Drive, o inclús en els cartutxets aquests, els Mega Games, que n'hi van haver bastants, també hi eren, Sí. Bueno, doncs, Molsupo, anem a fotre-li canya a l'Streets of Rage 1, no? Vinga, anem a fotre-li canya. Vinga, som-hi. Doncs Streets of Rage 1 apareix el 1991 de la mà de Sega, evidentment, i que d'alguna manera va ser la idea que tenia Sega de presentar una mica el mític
joc de fotre's hòsties pel carrer, el beat'em up, el joc no de lluita, no és un lluita 1 contra 1 com seria un Street Fighter, és un beat'em up, suposo que això ja ho sabem tots, i que va sortir publicat al Japó amb el nom de Bare Knuckle, i quan es va transportar a Occident es va passar a dir Streets of Rage. No sé tu que ets més partidari, molt supo, del nom japonès o del nom europeu o el nom americà? Jo com el vaig conèixer com Street of Rage, per mi és Street of Rage, sempre el nom americà sí. Ja. Encara que, bueno, el de Bare Knuckle sempre queda bé per fer com una miqueta, per donar-te les de... Oh, jo sé, jo jugo al Bare Knuckle, no jugo al... Potser amb el... Ja ho parlarem d'endavant, potser amb el 3 sí que té sentit distingir amb els noms, perquè hi ha tantes diferències entre els japonesos i els occidentals que podem parlar del Bare Knuckle 3 per una banda i l'Street of Rage 3 per l'altra, però amb la resta ja em quedo amb Street of Rage. Sí, que és el que vam conèixer. La veritat que sí, a mi ja et dic, és una cosa que em va impressionar molt, sobretot el nom i la portada. La portada de l'Streets of Rage, la portada europea o americana, que surt l'Axel en portada allà fotent una patada, la Blaze per darrere, aquella portada a mi em va impactar molt. Recordo que el jugava a la Game Gear, i versió molt cutre, però em tenia encandilat, Era portada de videoclub, de pel·lícules de videoclub dels 80, bueno, i tot l'anterior, com la pel·li dels Guerrers de la Nit, l'original, la de Warriors, que és una miqueta d'on s'inspiren tots aquests jocs, i et dona aquest feeling, no?, molt de punkis, yonkis tots enteros, bueno, que deies, jolín, anar a la nit per les ciutats als 80 era com més perillós. És complicat, sí, perquè ens trobem amb cada personatge per allà que tela, Sí, a més, no sé, aquest era molt vuitantero, norantero, potser ja el fet aquest de tot és un caos, tot està fet una merda, han de sortir uns tios aquí a arreglar-ho, perquè tu veies aquella portada i es veia tot destruït, basura pels carrers, gent fotent-se d'hòsties, no sé, és molt de principis dels 90, Bueno, de fet, el joc és del 91, per tant, evidentment està influenciat per tot això. Sí, és efectivament 80-90, és completament això. Falta només un Charles Bronson aquí amb el bigoti també, o algú d'aquest, però vamos, ara potser seria més en plan moviment antiglobalització i coses d'aquestes també si hagués sortit aquest gènere ara mateix, però sempre hi ha alguna excusa per anar trencant coses i potser no hi donant hòsties, sí. Millor fer-ho a la consola que no a la vida real. I tant. Bueno, doncs, què ens explica una mica l'Streets of Rage, la història? Ens explica, una ciutat que en un principi era tranquil·la, una ciutat normal i corrent. No sé si en algun moment es diu el nom de la ciutat, molt supo això? No ho he tingut mai clar. Jo diria que no, Jo diria que es veuen... No sé si és en aquest o en el segon, que es veuen en alguna imatge les Torres Bessones en l'ending, però encara que sigui mig inspirat en Nova York. Crec que en la caràtula del primer es veu un edifici que sembla l'Empire State Building, però no es diu enlloc que sigui Nova York. Jo crec que no queda mai clar, no. No és com el Final Fight, per exemple, que ens diu que és Metro City, no? Sí, exacte. Aquí no Aquí crec que no li han donat nom a la ciutat, però potser algú ens ho diu després en algun comentari, si algú el sap el nom. Sí, i tant, que ho deixi aquí als comentaris, que ens ho expliqui, que sempre va bé. Doncs això ens explica bàsicament una ciutat tranquil·la, una ciutat normal i corrent, que apareix un sindicat criminal liderat per el senyor Mr. X i que es dedica a fer les mil perreries, no? Que ha controlat tota la policia, ha controlat tot el govern i per tant pot fer ell amb els seus negocis tot el que li interessi. Llavors, els tres personatges principals, que són l'Adam, l'Axel i la Blaze, que són tots tres són expolicies. Sí, representa que eren policies i que com veuen que dintre del cos doncs no està tot podrit i que estan comprats, doncs decideixen una mica posar-se pel seu compte i agafar el toro per les banyes i intentar adreçar la situació. La justícia pel seu compte, que és el que es portava amb aquest tipus de pel·lícules que comentàvem, allò, jo soy el justiciero i ho arreglarem tot. Bueno, doncs els tres personatges, això que dèiem, l'Adam, l'Axel i la Blaze, tres personatges que, malgrat que es controlen de la mateixa manera, són bastant diferents dintre del que cap. Podríem dir que l'Axel, que és el noi negre, és potser el més lent de tots i el més fort. L'Adam és el... Sí, m'he equivocat, l'Axel és el prota, diguéssim. L'Adam és el més fort de tots, probablement el més lent, també.
Sí. Bueno, com acostuma a passar amb aquests tipus de joc, com més fort, més lent, normalment, i tenim l'Axel, que seria el terme mig, i la Blaze, que és més ràpida i bastant més fluixa. No sé, tu quin és el teu preferit o quin utilitzes normalment? A mi el meu preferit en el seu moment era l'Adam, perquè m'agradaven molt les seves patades, sí. I bueno, jo aquest joc, això, el vaig descobrir, ja ho he dit, quan va sortir a Espanya, i jo era molt petit, tindria, no sé, uns 11-12 anys, i vamos, era un joc que era una època que agafar-te un personatge de noia sí. a mi i a molta gent ens feia com, no sé si vergonya o bueno, que era una tonteria, però no jugava mai amb el personatge femení, no, sí. era com una vergonya. Llavors normalment el meu amic s'agafava l'Axel i jo m'agafava l'Adam i m'agradava bastant, era un tio a part, em recordava una miqueta, és una tonteria, però el príncep de Bel-Air, el Will Smith, i sí, mira, Will Smith aquí donant patades. No ho havia vist mai així, hòstia, ara... És difícil de veure, Em miraré l'Adam d'una manera diferent, sí. Doncs jo a l'època sempre em pillava l'Axel, bàsicament, per ser el protagonista, sí, bàsicament el que veia a la portada és el que em cridava més l'atenció. Però t'he de dir que amb els anys he acabat agafant més la Blaze, La Blaze, la veritat. Això sí que deies que quan ets petit o quan més jovenet, doncs com que, bueno, si ets un noi, agafar-te una noia fa com que, no? Que fa una mica de cosa, però t'ho juro que després d'haver-la provat és que ja les Streets of Rage ja són és tot com una mica més lent, doncs un personatge que ofereix una mica més de velocitat, encara que amb menys potència, doncs m'ha agradat més. La veritat és que ara et diria que és el meu personatge preferit, la Blaze. També s'ha de dir que els personatges tenen com estan molt equilibrats, però cadascú té la seva especialitat. Després, quan a l'hora de jugar, es nota molt i sobretot es nota molt amb els enemics finals, que depèn de quin personatge portis, el seu punt dèbil et pot complicar la vida amb algun enemic final i amb un altre personatge doncs, trobar-ho molt més fàcil. Per exemple, l'Axel, que té problemes saltant, pateix amb alguns personatges que són molt àgils i que t'ataquen i que la forma més fàcil d'acabar amb ells seria saltant i donant patades. I amb cada personatge doncs, hi ha algun enemic final que és molt fàcil si en portes un i que es pot complicar molt si portes l'altre. L'Adam, per exemple, que és molt lent, pateix també amb algun personatge que és especialment ràpid i bueno, això ja ho anirem veient, però que l'elecció estava bé perquè no és que tingués un component estratègic molt profund, però sí que tenia la seva coseta de si t'agafes amb aquest, doncs potser t'anirà millor la teva forma de jugar o potser si et costa molt aquest jefe no t'agafis ja aquest personatge perquè encara et costarà més. Sí que és veritat això, sí, que determinats personatges tenien problemes o anaven més bé en determinades situacions, la qual cosa indica que el joc està bastant ben fet, perquè que hi hagi tres personatges que els tres siguin, malgrat que es controlen de la mateixa manera, siguin bastant diferents, doncs és un gran què. Sí, s'agraeix i es complementa quan jugues a dobles, doncs quan porta un potser és això, de vegades tu encarregat d'aquest, que tu pots atacar molt o que els teus cops són més forts, doncs tu fes una cosa i jo faig l'altra i bueno, sempre és un joc que a dobles es gaudeix moltíssim. Sí, de fet és com es gaudeix més, és com s'hauria de gaudir sempre, Streets of Rage en parelles, perquè, home, sol tu passes bé, però res com poder dir, hòstia, agafat tu la poma, ves ara aquí, encarrega't d'aquests, no sé què. Sí, a part que té el típic, doncs, que pots acabar picat amb el company perquè si s'agafa això un ítem que tu el volies justament quan estàs malament de vida i no et mengis el meu pollastre i fotres d'hòsties entre els col·legues, i el de poder donar-te cops entre, o sigui que hi hagi el que es diu foc amic acaba sent una arma de doble fil. Molts cops allò de ai, ha estat un accident i després, bueno, ha estat un accident però te'l guardo per a la pròxima ens ho trobarem, sí. A la pròxima ja tindré jo l'accident. El que passa que si tens intenció de passar-te el joc, el millor és ser bons amics, perquè si no sí que no fotràs res, però... Almenys fins al final ja en parlarem que hi ha un moment que podem saldar comptes i tots els cops que ens haguem donat entre amics, doncs mira, podem quedar-nos a gust en un moment que hi ha just al final del joc. I a part d'això també m'agradaria, ja que estem comentant del joc a dobles, que hi ha fins i tot alguns cops que només es poden fer jugant a dobles. Hi ha algunes combinacions que es fan col·laborant, que tu pots agafar el teu company i llavors el teu company salta d'una manera, d'una patada diferent que no la pots, no se'ns
senzillament són moviments que no pots fer sol, necessites el company, i que també, i a part d'això, que també quan juguem a dobles surten més enemics per defecte, i això és una cosa que també s'agraeix molt, no és el mateix joc, i el joc canvia i hi ha enemics finals que directament surten per duplicat, que no és allò de dir, no, jugant a dobles és molt més fàcil perquè els dos ens posem contra el mateix. Jo diria que és més fàcil de tota manera, però hi ha dificultats afegides. Però no és el doble de fàcil, diguéssim. Potser és una mica més fàcil, però no és la meitat de difícil, podríem dir, perquè no... Exactament. Però sí que hi ha moments que dius, ara jo tinc aquest jefe i l'altre que em podria ajudar, no? Perquè també li està donant canya un altre igual que el que estic amb el que m'estic barallant jo. Sí, és una cosa que està, el que deies, està molt ben pensat, i és un joc que està molt ben parit, i jo crec per això va tenir l'èxit que va tenir. Sí, comento una cosa aquí al mig, que ara potser no té molt a veure, però no sé si a tu t'ha donat sempre aquesta sensació, les Streets of Rage 1, que a mi em dona la sensació de sprites molt petits, o sigui, bueno, molt petits no, però personatges i enemics petitets i escenaris molt grans. No sé si et donava aquesta la sensació tu quan jugaves. Lo d'escenaris grans no, lo de personatges petits, quan el vaig descobrir, no? Per descomptat, quan el jugava a la Mega Drive per primer cop, jo el veia perfecte, el veia una àrea creativa. Sí que és veritat que amb el temps, i sobretot a partir que existeix el 2, si poses primer el 2 i després poses l'1, l'1 es veu gràficament molt inferior, però jo, per exemple, he fet l'exercici també invers, jugar primer el de la Master System i després l'Street of Rage 1 de la Mega Drive, i llavors l'Street of Rage 1 de Mega Drive sembla una àrea creativa un altre cop. Sí. Jo els gràfics sí que és veritat que els ninos a dia d'avui es veuen petits. A l'escenari tenen escenaris grans, tampoc són... No són immensos, però al ser els personatges i els sprites més petits, sobretot amb això que dius després d'haver jugat al 2, dona la sensació com que tens més espai, com a mi em dona aquesta sensació, perquè amb el 2 ja hi arribarem a parlar, però clar, els personatges, els sprites són bastant més grans, allò em sembla que estiguis com més atapeït, no? Home, òbviament ocupen molta més pantalla, i és veritat que hi ha molt menys espai al 2 que a l'1 per poder moure't, però jo no ho noto gaire, almenys quan jugo a l'1 no noto que estigui superample, sí que noto que el personatge és petit, però sí, és veritat, és una cosa que va juntament amb l'altra, però no m'havia parat a pensar-ho mai. També el que es nota molt, per exemple, el Final Fight de Super Nintendo, quan sí que jo havia fet la comparació aquesta, Final Fight de Super Nintendo i Street of Rage 1 de Mega Drive, perquè com Final Fight té molta mala fama i bueno, és veritat que com a joc potser és més divertit a l'Street of Rage, però gràficament, encara que sigui molt limitat al de Super Nintendo, li dona 1000 patats. Si veus jugar al Final Fight de Super Nintendo i després a l'Street of Rage de Mega Drive, i es veuen semblen liliputienses, són marufets, són massa petits els personatges de Mega Drive, però bueno, són cosetes que van amb l'època, i amb l'època directa jo no ho notava i el veia molt, molt, molt semblant a lo que ja s'havia vist mesos abans amb el Golden Axe. Jo els veia els personatges més o menys de la mateixa mida, les dimensions dels escenaris també les veia més o menys igual, i jo ho trobava molt similar. Fins i tot es diu que potser es va utilitzar un motor gràfic o part dels gràfics del... Sí, és probable. No està confirmat per això, però hi ha com alguns rumors, algunes pàgines diuen, ho deixen anar. Bueno, fantàstic. Doncs, si et sembla, anem a parlar una mica dels dolents, perquè hem parlat dels 3 personatges que podem controlar, i ara, si et sembla, parlem una mica dels personajillos que ens anem trobant, no? De l'escòria dels carrers, que està disposada a fer-nos la vida impossible. Que el joc comença molt tranquil, com tots aquests jocs, evidentment, comença molt tranquil, i després la cosa es va complicant i es van complicant molt els enemics. Tenim bastanta tela, tenim els galcies aquells quan comencem, que de fet els hi diem galcies o gàlcies o com sigui, però en realitat a les Streets of Rage 1 no tenen nom els enemics, que no tenen ni nom ni barra de vida, a no ser que siguin els enemics finals de cada pantalla, però no tenen nom. Sembla que al Japó el manual d'instruccions de la versió japonesa es diu per internet que sí que venien els noms, però jo no conservo el manual de l'Street of Rage de l'europeu, però em penso que no venien, i el joc, per descomptat, els personatges normals no tenen nom ni tenen energia pròpia. No.
Però bueno, si els hi podem dir García, els hi podem dir els punkis, els macares normals, els enemics els bàsics, els que ens sortiran, ens acompanyaran gairebé durant tot el joc. A les 3 entregues, sí, a més sortiran quasi a totes les pantalles, vull dir, no... Sí, que al final fa una miqueta de pena i tot ja matar-los, perquè ja són com de la família, Sí, home, els has matat tantes vegades ja que dius, bueno... Sí, s'hem pagat tants cops que ja podem anar fent escanyes després de jugar. Doncs, home, dintre el que cap tenim personatges bastant variats, perquè hi ha aquests Garcies o Galcies, tenim els, ara no recordo com es diuen, aquells que fan segades, que van amb una xupa de color groc. Els signals, com sí. la pasta de dents. Sí, és veritat. Els signals, dic dels primers que tenen l'especialitat, a part de donar cops de puny, de vegades venen armats, venen amb navalles, o amb polles de vidre, o amb canyeries, Bueno, són els típics que també poden portar alguna arma i no és que siguin molt més perillosos, però bueno, a part d'haver d'estar vigilant que no ens donin algun cop més fort, doncs podem aprofitar i un cop li paguem ell deixar l'arma a terra i li podem prendre i llavors ja som nosaltres els qui tenim avantatge i podem abusar ja dels enemics encara més. Sobretot això ara que comentaves de les armes, que el sistema d'armes canvia quasi bé en cada entrega, Sí. Perquè a l'Streets of Rage diguéssim que l'arma no té vida per entendre's, no té una barra de vida, diguéssim que l'anem gastant, sinó que es gasta cada vegada que cau a terra. Si agafem una tuberia i ens donen un cop, per exemple, i ens cau a terra, crec que pot arribar a caure fins a 3 vegades o 2 vegades. Jo diria que sí, el tercer desapareix, em penso. El tercer cop que ens cau desapareix. Sí, que és una pena, perquè és allò, hòstia, podrien aguantar l'arma, però bueno, de fet arriba un moment que si passem de pantalla, que per suposat l'arma ja no surt, però bueno, si gestionem bé els recursos podem fer durar l'arma bastanta estona. Com a mínim les tuberies i les barres, perquè els ganivets sí que és veritat que es poden llançar, els ganivets, i llavors, bueno, de vegades et despistes i el llences... No he acabat de saber mai ben bé en quin moment llences el ganivet i en quin no. Jo crec que és quan, diguéssim, fas l'acció de fer un cop de puny i portes un ganivet i tens un enemic molt lluny, llavors el que fa el personatge és que el tira en lloc de clavar-lo, no? Però bueno. Això és una gran pregunta. Jo en el primer tampoc tinc clar, jo m'inclinaria que és com ho has explicat, però amb el segon sí que diria que és fent la combinació, el 2 cops endavant i el botó d'atacar, sí que el llences al ganivet, i en el tercer diria que també és la mateixa forma, però amb el... No sé si és 2 cops endavant i donar l'atac o B més C ara. No sé si m'estic confonent amb el Final Fight. Però bueno, és una d'aquestes dues formes. Amb el 2 i amb el 3 sí que pots controlar tu quan llences l'arma, però amb el primer... No sé si és molt misteriós. Jo crec que decideix la màquina. Sí, jo diria que és això. Quan tens un enemic una mica lluny i apretes, o com a mínim sempre m'ha donat aquesta sensació, el personatge tira el ganivet. Però bueno, a saber és una mica random, depèn de com. Sí. Bueno, ja que parlàvem de les armes, també doncs dir que es poden aconseguir si les porta un enemic o bé si estan dintre d'algun element que es pot destruir de la pantalla. Algun bidó, alguna caixa, alguna cosa així. Un telèfon, i de vegades això, tot el que vegis que està per enmig i que et pots que et pot molestar, ho trenques i que sempre pot haver alguna coseta interessant dins. Alguna pometa per recuperar vida, algun pollastre, alguna arma, alguna vida extra, sí. Sí, sempre és interessant. I tornant a lo dels enemics, hem comentat aquests dos, però sobretot ja després, no sé ni com anomenar-ho, però aquelles senyores amb làtigo, prostitutes, o no sé... Senyores de vida alegre. Sí, no sabria com definir-ho, de fet, ben bé que és de què treballen aquelles senyores, però, per suposat, res massa net, Potser treballen en algun circ, no sé. Potser sí. Sí, van donant fuetades, van amb una aparença molt sado. Sí. Bueno, suposo per fer una mica l'ambient aquest callejero, l'ambient aquest de que et faci una mica de mal rotllo, que sigui gent de mala vida, o bueno... Jo ara podria donar una anècdota que quedaré molt malament, però si li posem un 3x en aquest programa pilot, jo me'n recordo que amb els meus amics feien molt la conya que quan
quan agafaves en aquestes senyoretes i les agafaves per darrere, doncs que semblava que estiguessin fent una altra cosa. Hòstia. Sí, la veritat és que sí, hi ha moments... Ja intentaré posar algunes imatges aquí que es vegi això. Que sí, que donava una sensació estranya. I a més, aquestes noies eren molt malparides perquè actuaven una mica diferent de la resta. Per exemple, els signals aquests o els altres, quan els picaves i queien al terra, el que feien és aixecar-se. En canvi, aquestes noies, depèn de com es quedaven a terra, com que s'estaven recuperant i després s'aixecaven de cop i és quan et fotien, la que et despistaves. Sí, volien donar-te pena. Ai, m'has pegat, ai... Pobrissona, em fa molta mal, i quan ja et giraves i deies, bueno, potser la deixaré lliure, i tornava amb el fuet i zasca. Sí, tenien com un timing diferent els altres, no? Tardaven una estona. De fet, fins i tot hi ha un nivell que jo o sigui, a l'Street of Rage, bueno, tots aquests jocs tenen un temps límit per anar superant les fases, però és una cosa que no hem comentat perquè gairebé passa desapercebuda perquè hi ha molt de temps, és gairebé impossible perdre una vida per temps, però jo l'únic cop que recordo haver-la perdut és per culpa d'aquestes senyoretes que a la fase del vaixell que veurem més endavant surten moltíssimes d'elles i es queden un cop, els dones un cop i se'n van a terra i clar, com que no s'aixequen fins que no t'has allunyat, el temps va passant i va ser l'únic cop que em vaig despistar i vaig esgotar tot el temps límit i vaig perdre una vida perquè aquestes senyoretes m'havien fet perdre temps perquè era un cop de puny i anaven a terra i clar, elles encara tenien bastanta vida i potser li havia de donar jo 5 cops de puny per acabar amb ella i fins que no s'aixecaven cada cop doncs anava passant temps i és l'únic enemic que et pot complicar la vida amb el temps màxim del joc, diria, encara que això has d'estar una miqueta despistat. Jo aquella partida estava una miqueta empanat, però és l'única que et pot complicar la vida en aquest sentit. Sí que és veritat, això. Jo et diria que també l'única vida que he perdut per temps a les Streets of Rage va ser contra una d'aquestes noies. Bueno, unes quantes d'aquestes. Sí, unes quantes, que surten moltes. Perquè una no dona problemes, el que passa que quan se n'ajunten unes quantes, doncs clar, la cosa es complica. No sé, quins enemics més tenim molt supo? No sé si ara tu en recordes algun més, hi ha els karateques i alguna cosa més. Sí, en el primer lloc no hi ha molta varietat, crec que diria que són 5 tipus, ja hem parlat de 3, els karateques que has comentat ara mateix, que són com una mena de lluitadors orientals amb cabell llarg, que fan un salt amb patada voladora i es salten per sobre, després et tornen a fer com una patada que apunten al coll. Són una miqueta més complicats, normalment perquè a partir de les fases més avançades surten en grup, normalment ataquen amb grups de 3 o 4 que venen en fila, és molt divertit perquè si els agafes bé te'ls pots carregar tots seguits com un dominó. Sí. Però si et despistes també et poden anar saltant i donant-te la patada un rere l'altre i també et poden complicar una miqueta més. I després diria que l'últim que ens falta d'enemics que no siguin enemics finals són una mena de malabaristes, pallassos, que van fent equilibris poden sortir o amb unes torxes de foc o amb unes astrals. I van fent els seus equilibris i te les van llançant a distàncies i normalment surten també acompanyat amb altres enemics i el fet és centrar-te en ells perquè si estàs una miqueta centrat amb un altre enemic i et despistes d'aquests és quan agafen distància i llavors sí que et comencen a disparar, encara que tu també pots tornar-los els cops i evitar que et facin mal. Si tu fas un cop de puny just quan se t'apropa una destral que t'acaba de llançar o una torxa, van a terra. Però ell també es defensa amb això i de vegades has de fer bastant combo bastanta combinació de cops per acabar tocant-li, perquè amb un o 2 cops de puny només li llences armes però no li acabes de treure energia. No li fas mal. Sí, són malparits aquests pallassos, perquè és el mateix que dèiem abans, a la que se n'ajunten uns quants i es lien allà a tirar destraletes o envoltar-te o això, es complica la cosa, però bueno. Sí, a part van donant saltirons, són com una mena de... Bueno, sí, són com equilibristes, malabaristes, no paren mai al mateix lloc molt de temps i sí, de vegades estàs una mica com perseguint-los, més que perquè ells, entre que busquen la distància per atacar i que van movent-se saltirons, de vegades el que costa és acabar d'enganxar-los, perquè són una miqueta de tios d'allà molt
molt escorridisses, que no volen el contacte, defugen el contacte. Sí, té un exèrcit molt estrany, el Mr. X, té un exèrcit curiós, No sé qui li va fer el càsting, però jo diria que va passar per un circo. Sí, devia recollir, bueno, per això el que dèiem, tota l'escòria que trobés per la ciutat, el més tirat, i mira, es va trobar aquests pallassos i els va contractar. I em sembla que no ens en deixem cap de personatge. Hi ha algunes variacions, potser, de colors, potser surten pintats de diferents colors. Ara, la veritat és que no ho recordo gaire, però em sembla que sí que canvien algunes paletes en algun moment, sobretot en les fases finals. Sí, canviant paletes de colors i cada color doncs representa que té una més força, més energia, però no hi ha... de varietat d'enemics normals són aquests, diria, el primer Street of Rage. El segon i el tercer sí que hi ha bastanta més varietat, però en aquest hi havia només aquests cinc tipus d'enemics. Si et sembla, aprofitem i parlem de les fases, una mica de cada una de les pantalles i de l'enemic final que ens trobarem. Perfecte. Vale, bueno, comencem, com sempre, a les ciutats, amb el mític tema, només el primer tema que es pot sentir ja al començar la primera ronda, podríem dir, que és el tema de Fighting on the Streets, es diu, o Fighting on the Street, que és una passada, aquella pantalla, que, bueno, comencem... una cosa de les que a mi sempre m'ha agradat més de les Streets of Rage, que comença el joc de nit, ja, amb unes llums de neó al carrer, amb la gent ja que et comença a tocar els nassos, amb les cabines de telèfons, amb locals tot estranys a darrere, amb cafeteries i alguna cosa rara per aquí, i... És com un ambient entre la música i això que és de nit i de ciutat, però amb els neons és com un joc, diria, com fiestero, com de sortir potser amb alguna ciutat una miqueta xunga, però sí, et dona una sensació de, mira, aquí on estem sortint allà d'una canya, allà de sortida i això, amb un ambient, a mi em recorda això de fiestero, discotequero, xungo, complicat, però sí. que té com unes sensacions molt particulars. Doncs començarem aquí als carrers, amb aquestes llums de neó tan xules, i arribarem a trobar-nos l'enemic final, que aquí sí que, quan ens trobem un enemic final, té barra de vida i té nom. Diria que el nom no el té. La barra de vida sí. La barra de vida sí, vale. Segur que sí, però no tenia nom encara. El nom només ve en el manual japonès. Vale. És que, saps que jo hi ha moments que confonc una mica... Jo he estat jugant molt últimament a l'Streets of Rage, el remake, i llavors el remake sí que tenen noms. I ara ja aquí se'm mesclen les coses, però bueno, ja en parlarem del remake. Doncs el primer enemic que ens trobem, el senyor Antonio, que se'n diu una espècie d'australià, amb un boomerang que no és res de l'altre món, la veritat és bastant fàcil, no? Que, bueno. Jo fins i tot em crida l'atenció perquè quan he buscat informació per internet, en alguns jocs diuen que aquest Antonio, bueno, ja amb el nom d'Antonio, que és italià, però clar, és un gegant amb boomerang que no sé molt bé per què ha triat l'arma de boomerang si és italià o el que pensàvem tots és que era un australià, clar, per això portava el boomerang i no sé, i a part després en un altre lloc veurem que surt un cangur, que hi ha com aquesta de guinyos cap al país, cap a Austràlia, però vamos, que sí, bueno, sí, doncs sí, és un enemic molt fàcil. És una fase que és una presa de contacte, jo crec, amb el joc, i fins i tot és bastant... És una fase ideal, no hem parlat tampoc dels cops especials, però és una fase per no gastar cap atac especial i que et donin un extra de punts, perquè és un enemic final que només has d'intentar esquivar el boomerang, però que és només saltar-lo o estar una miqueta atent de la trajectòria i que no et doni una patada a aquest enemic, però és bastant lent i se li veu venir molt, el pots matar sense que et toqui. És facilot, sí, és facilot. Ara, si de cas, bueno, doncs ara que ho has dit, podem aprofitar per parlar una mica dels cops especials i després ja continuem amb les fases. Bueno, tenim els 3 botons de la Mega Drive, evidentment. Amb un saltem, amb l'altre donem cops i amb l'altre, doncs, avisem a la policia.
efectivament, sí. Tenim algun amic que pensarem que encara no està del tot, o que ens deu algun favor, o que no està comprat pel sindicat, i encara ens donen, a distància, s'ha de dir, però ens donen una miqueta de recolzament. Sí, aquí hi ha una curiositat que en vam estar parlant, que hi ha com, malgrat que sempre fa el mateix, hi ha com dos tipus de policia, no? En realitat, o hi ha com dos atacs de la policia. Depenent del player 1 i del player 2, que és el tema amb el primer jugador. Quan tu dones el botó A, llavors es veu com des de lluny arriba un cotxe que no, de la policia, un cotxe patrulla, que no acaba d'apropar-se on estem nosaltres, sinó que es queda en una part de l'escenari anterior, i des de lluny surt un policia de la finestra, treu un bazooka impressionant i comença a bombardejar la zona llavors es veu com arriba el bombardeig i es veu un cercle de foc envoltant tota la zona on estem nosaltres. Els enemics es queden com ajupits amb unes expressions i amb unes postures una miqueta còmiques de vegades, i llavors comença a tremolar tot, i els enemics normals molts moriran només amb aquest atac, i els enemics especials finals perdran bastanta energia. I si jugues amb el segon enemic, que és amb el segon player, què és el que passa, Scroll? Sí. El que passa és que en comptes de que surti un cercle de foc, cau una pluja de foc. Però bueno, el fet acaba sent el mateix. El fet és que netegem la pantalla. Pues és curiós, netegem la pantalla de personatges, s'acaba morint tothom, o pràcticament tothom, si no és que hi ha algú que tingui molta energia, i ens serveix per sortir de l'apuro, no? Si ens veiem apurats allò a punt de perdre la vida, o que no podem arribar a agafar el pollastre, pues avisem a la policia i s'ho carrega tot. Però el fet és que tant si ho fa el player 1 com si ho fa el player 2, el resultat acaba sent el mateix, però l'animació és diferent, no? Sí, tant del bombardeig com fins i tot de l'arma, i quan dispara amb el player 2 sembla com una mena de Gatling, surt allà diversos canons i comença ja a disparar. A mi m'agrada més la del player 2, és com més, marca després que va aquesta pluja de foc. Recorden també una miqueta els atacs del Golden Axe de la Tyris, de les màgies del Golden Axe, que jo diria que és una de les clares similituds que té amb el Street of Rage, aquest botó especial d'atac de màgia. Hi havia un dels personatges que era especialista en màgies de foc, la Tyris, i hi ha alguna que s'assembla bastant a aquest bombardeig de foc també. I bueno, ja que estem parlant d'aquesta, per acabar, per rematar-les, jo diria doncs, que estan limitades, que només tenim una per cada vida. Podem algun cop aconseguir una segona per ítems durant la pantalla, però normalment hi ha una per vida. Llavors és interessant també, si estem a punt de morir, gastar-la, perquè sabem que la següent vida tornarem a tenir una, i no s'acumulen. Si no l'hem utilitzat en aquella vida, la perdem. La perd, sí. Com a mínim, per gastar l'últim cartutxo, per dir, estic a punt de morir, doncs tirem això, fem net, i aviam si puc aguantar una estona més. Si hem tingut sort, hem agafat l'ítem i tenim una extra, hem de tenir present que si perdem la vida següent sortim amb una també. O sigui, si en teníem dues, hem d'aprofitar-les, perquè si no, amb la següent vida la perdem. També dir que hi ha un nivell que no la podrem utilitzar, ja ho parlarem suposo més endavant, i que hi ha com a curiositat que el cotxe de policia està aprofitat de l'ending, de la seqüència final d'un altre joc de Mega Drive, que és l'Eastward, que és un arcade una miqueta tipus Robocop, amb unes mecàniques, està una miqueta com a cavall entre Revenge of Shinobi i un arcade de Robocop. És un policia que agafa un traje especial, les fases semblen una miqueta les del Shinobi, crec que està el mateix equip de programació al darrere, i és un joc que quan te l'acabaves, doncs el policia, que és el protagonista, es veu com li venen a buscar un cotxe patrulla que és exactament el mateix. Doncs no ho sabia jo, això. És un detall molt... Jo aquest joc també el tinc a l'Eastward, i bueno, també quan el vaig analitzar en el seu moment em
vaig tornar a jugar i quan l'havia jugat en el seu dia mai m'havia donat compte i quan me'l vaig tornar a jugar fa cosa de mig any i me'l vaig acabar dic, hosti, què fa aquí el cotxe de l'Street of Rage? Però l'Eastwood és anterior com a lloc, o sigui que és l'Street of Rage on van reaprofitar aquest cotxe patrulla de la policia. Que fins i tot veus el protagonista de l'Eastwood, que és un policia amb el cabell ros, i dius, hòstia, a veure si serà l'Axel també. Però no, es veu que a les instruccions no té nom, però a la versió japonesa sí té un altre nom. Però ja em feia la pel·lícula dins, mira, és l'Axel que després de servir a la policia a l'Eastwood ha vist que la cosa no millora i s'ha posat pel seu compte. Hòstia, ara és autònom i es dedica a repartir ell per si sol, Hòstia, doncs no ho sabia això, Sempre s'aprèn alguna cosa. Hòstia, molt bé. Bueno, ens havíem quedat aquí amb les pantalles, veritat? Sí, tornem amb les fases, havíem vist només la primera. Havies la primera, la presa de contacte, al final ens trobàvem amb l'Antonio i un cop ens la passem, arribem a la pantalla 2, que bueno, és una mica més del mateix, també continuem estant a la ciutat, el que passa que aquí ja no es veuen tantes llums de neó, a la pantalla 2 ja és com una zona més tranquil·la, com uns barris més baixos ja potser. Jo diria sí, com més suburbi, més una zona més perillosa, ja es veu més degradada, més semblant a la caràtula, fins i tot. Sí, hi ha més les cases amb parets de totxos, portals així fets caldo, com cartells com de concerts o d'anuncis pel a mi em recorda també bastant, o almenys una miqueta, a la primera fase del Final Fight, decorat. Sí, que hi ha, sobretot les portes aquestes grans que es veuen de tant en tant als edificis de totxos, li té un aire a l'ambient del Final Fight. Sí. I aquí al final d'aquesta pantalla ens acabarem trobant el Freddy Krueger. Sí, sorprenent. No es diu Freddy Krueger. No és el Freddy Krueger. En teoria es diu Souther, però bueno, d'aparença acaba sent una espècie de Freddy Krueger, Sí, potser els més jovenets, fins i tot ara, abans que en Freddy Krueger, el compararan amb el Lobezno, a lo millor, però perquè té amb les dues mans els ganivets, són una mica té ganivets als dits i que t'ataca com si fossin urpes, com el mític one que tenia el Freddy, però no amb un, sinó amb les dues mans. Però vamos, que sí. A mi em recordava molt, jo quan el primer cop que el vaig veure vaig dir Freddy Krueger, vaig quedar ja, mare meva, a veure si estic somiant i estic amb un malson, em sortirà de la pantalla i la tindrem liada aquí. Que a aquest senyor no se li pot saltar per anar bé. Efectivament, com li saltis, et fa un moviment especial que és com un desplaçament ultra ràpid i t'acabes pillant, et dona sempre un cop bastant fort i treuen bastanta energia per als cops d'aquest personatge. És un personatge de no saltar i d'atacar-lo també, de no deixar-li molt de marge, intentar enganxar-lo abans que t'ataqui ell sempre. Ja un cop passada la segona pantalla arribarem a la platja. A la platja, a la pantalla 3... Però de nit, sempre de nit, Sempre de nit. No és allò de dia a prendre el sol. No, a la platja de nit. Curiós, si no recordo malament, en aquesta pantalla hi ha com vent. Hi ha com llaunes al terra, es van movent, si no m'equivoco. Ja hi havia en la segona, també. Sí que és veritat. I en aquesta hi ha pluja, fins i tot. Sí, és veritat, hi ha algun tros que plou. Una mica cutre, aquell efecte de la pluja, però bueno... Sí, ara es veu cutre, però jo en el seu moment m'agradava molt tant la pluja com l'efecte del mar apropant-se allà de les onades, que es veien les onades com agafaven una miqueta pujava i baixava la marea i tot podies estar al tros on hi havia aigua i era una cosa que es veia la sorra més fosca que estava humida i la que estava més seca i eren uns detalls. Jo a la seva època era potser la meva fase preferida, em va cridar moltíssim l'atenció, era una fase molt, molt maca. Ara és veritat que amb el temps tot es veu una miqueta cutre, però pel seu dia tenia mèrit. Tenia lo seu, sí. Bueno, i l'enemic que ens trobem aquí, des del meu punt de vista, un dels més malparits, el senyor Abadede, un lluitador de lluita lliure,
que, bueno, a mi sempre és dels que m'ha costat més, que ens posa les coses bastant difícils, perquè arriba, fa aquell cop de puny que pren quasi mitja vida i que resulta bastant complicat. Si et deixes donar el cop de puny és complicat. Aquest és un enemic que en realitat és fàcil si m'aixeques el botó del cop de puny normal i no el deixes ni aparèixer a la pantalla. Sí. Et col·loques a l'extrem on saps on ha de sortir. L'únic que també normalment sortiran més enemics dels fluixets, dels de la banda normals del Mr. X, i amb algun cop doncs et despistaran i llavors acaba entrant en pantalla, però fins i tot si jugaves amb ja seria una miqueta trampa entrar de les trampes, però si jugaves amb un mando amb autofire, amb foc automàtic, deixaves apretat el botó B i ni et tocava directament i també dic que aquest ABD per mi era un altre sorpresón, perquè per mi a mi em recordava moltíssim el lluitador de Pressing Catch de l'època de Telecinco que estava més de moda, que era l'Ultimate Warrior, l'últim guerrero, i quan el primer cop el vaig veure també, i si amb la fase 2 havia dit Freddy Krueger, amb aquesta vaig dir l'último guerrero, a veure qui més sortirà. Aviam quin trobaré, no? Sí, ja no sortia molta més famosa, però aquest, no sé, també m'encantava com a concepte de veure aquest lluitador, i dir que també és una altra similitud que jo li trobo amb el Final Fight, que el Final Fight potser no és tant com a enemic final, sinó més surt en molts més moments, però hi ha un altre lluitador de lluita lliure que també era molt famós, que eren els Santores aquests, que era l'Andrés Gigante, l'Andrés Gegant, que també surt a la pel·lícula de la Princesa Prometida, fins i tot. Sí. Bueno, això era com... Bueno, són jocs que són cosins germans, i per no dir una altra cosa. Sí. Però que sí, era això, veure un lluitador de Pressing Catch, també una cosa molt ochentera, noventera. És el que estem dient tota l'estona, i dir, mira, què fa aquest a la platja? No sé, però surt aquí, i si t'enganxa amb el cop de puny que comentaves, sí que entreu que t'agafi 2 cops, ja crec que perds la vida. Ja l'has pringat, sí, perquè jo diria que cada cop, si t'enganxa bé, és mitja barra. O si no és mitja barra, li falta poc per ser-ho. Sí. Bueno, ja et dic, a mi és dels que sempre m'han costat més, però bueno. Arribem a la pantalla 4. A mi aquesta és de les meves preferides, sobretot per la música. Ja en parlarem després de la música, però no sé si recordes la pantalla 4 i el tema musical que sona. És bastant impressionant, A mi en el moment em va deixar molt atrapat. Sí. Estem com arribant al port, no, sembla, a la pantalla 4. Estem com dirigint-nos al port. De fet, la següent pantalla serà el vaixell, o sigui que se suposa que allà estem arribant al port, que en aquesta pantalla hi han forats, podem caure. És com una mena de pont que està com en construcció, i això, i falten trossos de pont en alguns llocs, hi ha uns forats. I pots caure o pots tirar-hi els enemics a dintre, que de vegades si se n'ajunten molts, doncs va bé fotre'ls allà dintre per no tindre tanta feina, vaja. Això que tampoc és una novetat al gènere, però sí, és una de les coses també que em recorden moltíssim el Golden Axe, i és com... Són 2 jocs que també els hi trobo... No tothom li troba aquestes semblances, però jo això ho veig també molt agafat del Golden Axe, el de poder acabar amb enemics directament llançant-los. Ho tenen altres jocs, crec que el Double Dragon mateix ja ho tenia d'abans, i segur que hi ha més jocs anteriors, però una cosa que la veig molt també dintre de la línia de Sega, molt agafada del Golden Axe. Sí. Bueno, i aquí ens trobarem el senyor Bongo, un senyor molt gras, un senyor molt gordo, que el que es dedica és, a fer embestides i a llançar foc. Sí. Però a part té una sorpreseta, perquè a l'Street of Rage crec que, no sé si ja ho hem comentat, però hi ha molts atacs que es basen en agafar l'enemic i llançar-lo pels aires o fer-li cops tipus Pressing Catch, però amb Bongo ens trobarem una sorpreseta si ho intentem, i és que pesa massa. Està massa gras per nosaltres. Ens farem mal si l'intentem llançar. Això no ho hem comentat abans, perquè tenim el cop, el que seria els cops de puny i patades, diguéssim, que fem amb el botó normal, diguéssim. O si ens acostem molt a un personatge, el que fem és que l'agafem, podem saltar-li per sobre, llançar-lo, en fi. Si ho intentem fer això amb el senyor Bongo, no serà possible.
ens acabarem fent mal. I llavors, doncs, bueno, el que s'ha de fer és mantenir una mica la distància, quan fa l'envestida saber saltar en el punt, saber-li fer mal, i no és dels més difícils. A mi sempre m'ha costat més l'anterior, el senyor Abadede, però bueno, també té el seu, cada cop es van tornant una mica més malparits. No sé si era dels que et costava, dels que no et costava, o ja ho tens. No, aquest no l'he trobat mai gaire difícil. Crec que fins i tot ara no n'estic segur, però diria que fins i tot quan està escopint el foc amb la patada li podem... amb salt i patada li podem donar cops igualment i se'ls menja, no ens fa mal al foc si ho fem amb el timing correcte. No és un enemic que em costés gaire. A mi dels que hem dit, el que em costa més és el Freddy Krueger. Sí? La veritat. I normalment és per lo que hem comentat al començament, perquè el meu personatge és l'Adam i l'Adam és lent de sortida i no, molts cops no em dóna temps, o si no estic molt depenent de quin nivell d'allò que estic utilitzant, no em dóna temps a pagar-li i m'enganxa ja abans. I és amb el que és gairebé jo diria que és, bueno, amb el que vindrà ara després, és un dels enemics que em costen més que l'últim guerrer, més que el senyor que et menja hamburgueses d'aquesta fase. Doncs el següent enemic, que serà ben bé a la pantalla del vaixell, una pantalla molt xula, tot i que no és res de l'altre món a l'escenari, però per les finestres es veu el port, és com si el vaixell estés en marxa, estéssim marxant, i bueno, té com aquell so de la sirena del vaixell, que està bastant bé. Té la conya de dir que et pots trucar també i pots cridar igualment a la policia i sí. El cotxe de policia igualment. El cotxe de policia ha pujat al vaixell. Apareix al vaixell i ja està ja, no ens ajudarà molt més, o sigui, el tio després es tornarà al cotxe i no sortirà a donar-nos un cop de mà, però el tio està ja sempre preparat amb el seu bazooka o amb el de la seva gatliga. Per fotre-li canya. Sí. Doncs aquí l'enemic que ens trobem és un enemic doble, en realitat, perquè són dos noies, que l'Sprite jo juraria que és quasi bé el de la Blaze. Ho pots jurar, que és el mateix, però de diferent color, són dos noies. Fins i tot a la seva època, com no estava molt clar, alguna gent li deien com les germanes de la Blaze, les germanes dolentes, sí. de la Blaze, i ara sí que després saps la història i ja presenta que són unes persones japoneses, diria, però sí, era l'Sprite de la Blaze. I per mi eren molt complicades, per mi eren unes altres que em passava el mateix, que l'Adam és un personatge més aviat lent i encara que tenia una bona patada voladora per poder defensar-te, que amb l'Axel diria que fins i tot es pateix més, era un personatge, són complicadetes, es combinen bastant amb els atacs de vegades i són molt ràpides, costa bastant agafar-les. Suposo que precisament amb la Blaze deu de ser amb qui és més fàcil lluitar contra elles. Sí. Com que és una mica més ràpida, són més iguals i per tant pots fer-ho una mica més bé. El que passa que sí que són complicades, aquestes dues. Jo recordo que el que comentava abans, que la primera versió que vaig jugar va ser la de la Game Gear, quan em tocava lluitar contra aquestes era on més pringava, aquí la pringava bastant. A més, el C2 la cosa es complicava. Bueno, sí. Ho acabaves fent, però costava. Ara estava pensant i no estic segur si amb Mega Drive quan jugaves a dobles, diria que no era... La majoria dels enemics que hem vist abans de finals es duplicaven. Si sortia un Freddy Krueger, si jugaves a dobles sortien dos Freddy Kruegers. Diria que aquestes no, com ja eren dos, no sona que sortissin quatre. Ja seria l'hòstia, no? Potser per la mare deia que ha estat massa tenir quatre llistes. Sí. Però no, aquestes ja no es duplicaven i potser és un enemic dels que precisament val la pena jugar a dobles jugant a dobles és més fàcil. Sí. És un dels que quan jugues sol pateixes més, però sí, són complicadotes. Bueno, i arribem després a la pantalla 6, que seria la fàbrica o la factoria on hi ha les premses, que si no controlem bé els espais, doncs, bueno, baixa una premsa i ens xafa el cap, i per tant, sola bastanta vida.
Més aviat jo diria que s'apropa mitja vida també, un parell i tres com a molt d'aquestes o bueno, si ja hem rebut algun cop abans, normalment que ens esclapi un cop, normalment ja se'ns pot anar la vida. S'ha d'estar a la guait perquè molts cops estan posades dues gairebé seguides, i hi ha un espai, hi ha un lloc crec que passa això, que hi ha dues de seguides amb un espai molt petit entremig, i que la pantalla no acaba d'avançar, i jo gairebé aquí sempre pringo amb la segona quan surten, i fa molta ràbia. Aquí també pot venir la policia, que jo no sé com s'ho fa per passar la policia amb el cotxe entre les premses i tot. El cotxe aquest era, vamos, semblava un tanc, Bueno, i aquí, si no m'equivoco, repetim dolent. Ja no tenim dolent nou, torna a sortir el senyor Freddy Krueger. El que no sé exactament és si la paleta de colors està lleugerament canviada, diria que sí. Canvia. Primer cop que el veiem surt com amb uns texans blaus, amb unes mànigues de color vermell. Sí, mànigues vermelles, i el cabell ros, i en aquesta surt amb tot de negre, tot de negre, amb tota la part texana negra. Les mànigues no recordo a quin color, i diria que el cabell és lila o blanc o uns colors... No és el mateix color tampoc de cabell. No. Sí, és una miqueta diferent al gràfic, i crec que l'energia màxima que té, però els cops són els mateixos. És el mateix, sí, és repetir enemic. Sí, aquí ja comencem a aprofitar, ja comencem a veure, doncs, potser que la Mega Drive en aquell moment encara no se sabien els seus límits, perquè diries, ja no donava més per si un cop veiem l'Street of Rage 2 veurem que sí que donava molt més més de sí, però en aquest moment doncs es veia que ja estaven una miqueta esgotades les idees, i començaven a repetir patrons. Tot i així encara quedava feina per fer, perquè encara queda la pantalla número 7, que és el mític elevador, l'ascensor. Una pantalla una mica especial, perquè aquí no tenim enemic final. No, aquí només van sortint, va parant l'ascensor en diverses plantes, i van sortint aquí tota la família del Mr. X que la tenia jurada, i té la gràcia que els podem, com l'ascensor no té parets, sinó que té només unes valles més o menys que ens arriben per la cintura, no? Sí, per la cintura, més o menys, doncs els podem llançar els enemics perfectament allà a que facin una classe gratuïta de vol, però bueno, ja ens el traiem de sobre ràpidament. Si ens despistem molt hem de tenir compte amb el signal, amb els punkis que també tenen l'atac del llançament, i serien un dels únics que ens poden arribar també a tornar-nos la jugada i a llançar-nos a nosaltres, i si ens llancen és una vida menys. Automàticament aquí sí que no és energia, igual que els forats, no sé si ens ho havíem deixat abans, però també amb la fase del pont en construcció, si ens llencen a nosaltres o ens caiem, també és una vida automàticament que la perdem. Sí, i tant. A mi aquesta pantalla, malgrat que no tingui bo, sí que és una mica diferent, diguéssim, m'agrada bastant, sobretot també un altre cop per la música i pel fet de que quan l'elevador va pujant es va veient la ciutat, i quan arribes a dalt de tot es veu la ciutat bastant xula, d'una manera una mica simple, però es veu guapo. En aquell moment, hòstia, impactava veure aquell fondo, no? Era bastant xulo. Sí, veure això, que es notava que anava pujant l'ascensor, que cada cop, doncs, quan agafava més alçades veiem més en perspectiva els edificis i els sostres dels edificis de la ciutat. I també dir que en aquesta fase un altre cop podem cridar el cotxe de la policia i no arriba a entrar a l'ascensor, però sí que el veiem com està des de baix, des de la fàbrica gairebé, des dels carrers, i apareix i encara fa el seu últim, dispara el seu últim tret allà, i bueno, l'home, com que té una punteria miraculosa, doncs torna a encertar-la, i a l'ascensor els hi fa mal, doncs, a tots els enemics que hi hagi. Sí.
Bueno, i un cop arribem a dalt de tot i entrem a la porta, arribem a la 8ª pantalla i última, que canvia una mica l'aspecte, perquè si normalment anàvem d'esquerra a dreta, aquesta vegada l'escroll és al revés. És de dreta a esquerra. Bueno, això no és que sigui molt novedós, però bueno, sí que resulta curiós. Si fins ara havíem anat cap a una banda, ara anem cap a l'altra. Crida l'atenció perquè és coherent amb... No ho havia pensat mai, però és coherent amb l'ascensor. Com que l'ascensor, la porta queda a la part esquerra de la pantalla, doncs això, quan entres es veu a la pantalla per la banda on has entrat, no han girat la càmera, per dir-ho així. Sí. I sí, és bastant original, és veritat. Està bastant bé, això sí. Aquí, evidentment, l'enemic final serà, com no, el Mr. X, el senyor X, però ens té reservades bastantes sorpreses. Haurem de suar molt perquè si hem pogut arribar per aquí i hem arribat amb poques vides, més val que ens preparem, que ens posem les piles, perquè aquí hi haurà un boss rush, molt supo. Efectivament, aquí jo va ser el primer joc que vaig veure aquest concepte de boss rush. Sé que no el va inventar Sega ni molt menys, crec que Konami ja l'utilitzava abans amb els Gradius i amb d'altres jocs i potser altres companyies, però jo va ser el primer joc que vaig experimentar el que era... Jo no t'havia matat ja abans, veure tots els enemics finals un altre cop, però si jo ja havia acabat amb ell, si et sortia primer l'Antonio, després, bueno, tots els enemics finals... Tots un altre cop, sí. Un altre cop, i a part no sortien entremig hi havies d'anar caminant i per un passadís, sembla com un hotel de luxe. Sí. Sí, amb catifes, hi ha com també... Les finestres amb les cortines, les taules... Hi ha unes taules que de vegades te les llencen i dintre tenen ítems, però també et poden fer mal algunes que venen a tota velocitat i si t'enganxen doncs et treuen energia. I bueno, i de sobte, doncs això, avances una miqueta i et trobes el senyor del boomerang. I tu què fas aquí? Si jo t'havia mort ja, doncs es veu que només l'havies deixat estabornit i t'estava esperant aquí per defensar el jefe. I, ostres, tornarem contra ell. Bueno, si aconseguim passar aquest boss rush i els enemics que hi ha entremig, arribarem a trobar-nos el Mr. X, molt supo, que, si no m'equivoco, ens fa una proposició indecent. Sí, això és una cosa que a mi em va encantar també el primer cop que ho vaig veure. Que et diu... Molt original, això, Sí, era una cosa... Clar, és una... Bueno, serà un petit spoiler, suposem que tothom que ha jugat, que s'està veient, ha jugat, si no, si vol que salti un minutet. Sí, bueno... Però just ens fa una proposició indecente, diríem. Ens diu, que escolta, que tu ets molt fort i ho has fet molt bé, has lluitat molt, has guanyat a tots els meus enemics, què tal si ens fem amiguets i controles la ciutat amb mi? I és la meva mà dreta a partir d'ara. Sí. I llavors tu has de decidir què fas, i d'aquí dependrà també si decideixes tu o has arribat amb el teu company jugant a dobles perquè l'oferta és doble però és com per separat, aquí cadascú pot dir una cosa. I si resulta que dia una cosa diferent, llavors la tenim liada, llavors és quan podem desfogar-nos, i jo crec que personalment és el que fèiem nosaltres sempre, quan jugàvem a doble, si arribàvem els dos al final, un deia que sí i l'altre deia que no, era el moment d'un dir, vale, jo sóc amic del Mr. X, i l'altre dir, doncs jo vull salvar la ciutat. Per què? Senzillament doncs perquè ens deixen barallar-nos. Llavors ja és lluita a mort, el qui sobrevisqui és el qui es queda, i l'altre doncs brinca. És una cosa que ja havíem vist a Double Dragon, amb un esquema una miqueta diferent. En comptes de dir-nos si ens volia unir al jefe final, era després d'haver-lo derrotat, com que estàvem intentant a Double Dragon salvar la nòvia d'un dels dos germans, doncs resulta que l'altre també estava enamorat d'ella i al final es barallaven per la noia. I bueno, ja en aquest joc doncs no és per la noia, sinó que és per la teva moral, per veure si ets bo o ets dolent. Sí, bueno, és una cosa que, home, fa gràcia que arribis allà i no sigui... És molt pel·liculero, és molt de les pel·lícules sí que tu veies, ho veies molts cops, doncs escolta, no voldràs venir-te amb mi. Sí. Estava molt xulo, I el bo és també que un cop tu has decidit, si has decidit que si has rebutjat l'oferta, doncs ja s'acaba, no hi ha més història, doncs comença el combat final. Però què passa si li dius que sí al Mr. X? Doncs que si li dius que sí al Mr. X, què passarà amb el supó? Digue'ns-ho, què passarà amb Doncs dependrà de si estàs jugant individualment,
s'obre una trampa sobre un forat i caus i apareixes, crec, no sé si és a la fase de la fàbrica o fins i tot abans, ara no n'estic segur, però apareixes 2 o 3 fases abans i que el Mr. X t'ha pres el pèl i et torna enrere. No et pots fiar dels dolents. Amb les mateixes vides que et quedessin i o sigui, tot el joc com estigués, i has de continuar, has de tornar-te a passar el lloc i tornar a arribar a Mr. X, i el Mr. X aquí ja no hi haurà oferta que valgui, aquí ja et barallaràs amb ell. Però si jugues a dobles, la cosa és diferent. La cosa és diferent perquè si guanya el combat, no sé si depèn de que no sé si ha de guanyar el combat el que hagués dit que es volia unir a Mr. X o directament et torna a fer pregunta, però crec que si guanyes el combat, crec que et torna a fer la pregunta i li acabes dient, si acabes dient que sí, que vols... Que vols ser el seu soci? No, sí, llavors el Mr. X, en comptes d'obrir el forat, no sé què et diu exactament, i el que fas és que lluites contra ell, però no per alliberar la ciutat, sinó per ser el nou jefe del sindicat del crim. Sí. I acabar amb el final aquest, amb tu assegut al tro de Mr. X allà i amb el riure de dolent allà del jajaja. Et converteixes en un Mr. X, per entendre'ns el que acabes. Això sí que és la part més original, això de com acabes sent el dolent màxim. El chico malo, sí. Sí, que fins i tot això ja és molt somiar, però m'estava plantejant, hagués estat divertit que hi hagués algun Street of Rage, alguna seqüela que haguessis pogut ser tu el dolent i ja està, jo sé, i sí, ja estic contra... Haguessis de lluitar contra la bòfia, no? Som un altre remake al futur. A veure... Bueno, doncs, més o menys fins aquí tot el tema de les pantalles del primer Streets of Rage. Bueno, indica el Mr. X que la seva especialitat és que té una ametralladora, és la diferència amb els altres jefes, amb els altres enemics. Sí, té una arma, sí. Tampoc... És complicat, és puta, però tampoc no és el punt, des del meu punt de vista, és el punt més difícil del joc, Vull dir, amb tot el que hem passat ja, quan arribes aquí al Mr. X, si vas més o menys bé d'energia, ho pots fer, sí. Exacte, la dificultat és si has arribat a justet amb el boss rush d'abans. Sí, allà sí que... Si les zones d'aquesta t'ha complicat molt la vida i arribes amb l'última vida, sí que pots patir, però si arribes una miqueta sobrat, no és un dels enemics més complicats. Bueno, doncs no sé si et sembla que parlem una mica breument de la música, perquè la música de les Streets of Rage, Déu-n'hi-do, Yuzo Koshiro, una cosa bastant impressionant, o com a mínim a mi sempre m'ha impactat molt, suposo que a tothom, el fet de que quan tu obres el joc, el primer que surt, el nom de la persona que surt allà sota el títol Streets of Rage és Music by Yuzo Koshiro. Que això, no sé en quants jocs ho has vist, jo diria que no ho he vist en gaires jocs més, a part dels Streets of Rage, que s'indiqui el compositor o l'autor de la música, Jo no m'havia fixat mai fora de l'Street of Rage. Sé que després fixant-me al Revenge of Shinobi, que també precisament és del mateix senyor, la música doncs també ho té, també té els crèdits tant de la Marvel com de bueno, depenent de la versió, com del Yuzo Koshiro. Però sí, és una cosa com de dir Sega i sota Yuzo Koshiro, i dic, hosti, qui serà aquest senyor que ja surt el nom aquí en portada, com amb un tractament molt diferent, no? Sí. Però valia la pena conèixer-lo per després, perquè és un joc que no només visualment, sinó... Sí, visualment potser s'ha quedat una miqueta desfasat, en l'apartat musical i sonor encara és una delícia. És fantàstic, sí. De fet, jo et diria que de músiques de videojocs i sobretot d'aquesta època, la saga Streets of Rage era de mi de les que m'agradava més. És una música que es pot escoltar, vull dir...
aviam, evidentment si escoltes les versions del joc, doncs clar, doncs sona chiptune, sona maquinita, però hòstia, de vegades sents algun remixos o alguna cosa així i la música realment podria estar sonant en una discoteca o podria estar sonant en un bar, no seria res de l'altre món. Sí, jo crec que aquest senyor, el Yuzo Koshiro, ha punxat més d'un cop en discoteques també, i tots els seus temes de l'Street of Rage, i és que són perfectament de discoteques. Bueno, de fet, ell es va inspirar en alguns grups de techno. No soc molt especialista però de música electrònica, sí, dance, d'europeus, sobretot de l'època, tipus Technotronic, tipus Tune Limit, i hi ha alguns més que fins i tot en alguna banda després ja els he llegit que fins i tot se li acusa una miqueta com, no de plagi, però d'haver pres algunes parts d'algun altre grup que no tinc el nom ara, però sigui plagi o sigui una miqueta la inspiració d'agafar idees de la música discotequera, però era una música que a part al joc li anava de com anella el dit, és que li queda perfecte per anar donant hòsties i donar canya amb Arithmetic i amb els primers sons, i després destacar que no és només la música discotequera de les fases, perquè de vegades hi ha altres temes, com el tema de la introducció, que és molt més tranquil però també és fenomenal. A mi m'encanta només deixar la intro perquè te'n vagin explicant la història i anar veient l'skyline de fons de la ciutat i anar sentint aquesta musiqueta de com més tranquil·la per explicar-te la història, com més com de piano. Bueno, és un tema que també és molt i molt mític sobretot, sí. És una passada. Jo ja et dic, de tots els temes, m'agraden pràcticament tots els de l'Streets of Rage i és una música fantàstica. No sé, quin és el teu tema preferit, potser? Si ara sí en saps algun, no sé si ara et fico un compromís, però t'agrada algun tema allà concret? No em sé els noms dels temes. No, jo tampoc. Però per fases et diria que, a part de la intro, que és que de veritat que m'encanta, diria que m'agrada molt el de la fase del vaixell, el de la 5ª fase, que també potser no és dels més discotequeros, però m'agrada bastant, i el primer perquè la primera fase de totes és molt mític i el pots reconèixer en qualsevol moment. Quan només escolta un segon ja te'l reconeixeria, i el primer només per lo mític que és, i en realitat també m'agrada, no tant, però també m'agrada molt el de cada enemic final, que canvia la música amb els enemics finals, i potser és un tema més repetitiu que es comença a fer com la mateixa tonada més cops, però també s'enganxa moltíssim. Bueno, és fantàstica la música, és fantàstica. I el teu preferit? Jo diria que un dels meus preferits d'aquest Streets of Rage 1, a part del tema principal i del que has comentat tu de la primera pantalla, un dels que més m'agrada, o de la pantalla 4, que és el pont en construcció, aquell quan anem cap al port, o l'elevador. L'elevador també. L'elevador és molt xula. Tots són molt bons. És bastant matxacona, però té el seu. Bueno, ara en ficarem alguna per aquí que vagi sonant de fondo. Aviam, a la gent que ens digui també quin tema els agrada o quina pantalla tenen preferida. Sí.
queda poca cosa de dir a l'Streets of Rage 1, no sé si et queda algun detall per dir, ens queda parlar una mica de les versions d'altres versions, perquè no només va sortir per Mega Drive, aquest joc també, ja com hem dit, va sortir per Game Gear i Master System. Però més endavant s'ha de dir, no va ser, o sigui, l'original és de Mega, no va ser un llançament simultani de les tres consoles, sinó que van ser conversions en el seu nivell, doncs intentant baixar 8 bits, però de l'original de Mega Drive, anys després de que sortís el primer. Sí, va sortir més tard. El que passa que, bueno, mentre que la versió són bastant diferents, o de Master System i Game Gear, la versió de Master System, en la meva opinió, continua sent jugable, tot i les limitacions, però la versió de Game Gear, tot i que jo és la primera que vaig jugar, intentar-la jugar ara, clar... Costa. Clar, si tens una Game Gear i l'enxufes al joc, doncs pot estar entretingut encara. El que passa que el control és complicat, amb 2 botons es fa la cosa una mica rara, però clar, si per exemple has de posar-te ara, diguéssim, no tinc cap Streets of Rage i vull jugar-hi, clar, el que recomano és que acabis emulant la versió de Mega Drive, evidentment, perquè és infinitament superior. La de Master System jo no l'he provat gaire, tu crec que sí que l'has provat una mica més? Sí, jo tampoc no la coneixia però bueno, per posar-nos a fer aquest programet l'he buscada, l'he jugat la setmana passada, la vaig estar jugant i m'ha sorprès força, és molt bona per als 2 jugadors simultanis, però que és dels temes que, clar, estem dient que és un dels temes estrella de la versió de Mega Drive i sempre doncs, és una llàstima perdre-ho, però és una versió que dintre de lo que és la Master System té una qualitat gràfica molt alta, conserva totes les fases, que és una cosa que crec que la de Game Gear per alguna, conserva tots els tipus d'enemics, els moviments funcionen molt bé també. Té algun problema també amb els botons, perquè com la Master System té un botó menys que la Mega Drive, per fer l'atac especial i cridar la policia has de pausar el joc i tothom que tingui una Master System sabrà que per pausar el joc no ho pots fer des del comandament, no ho pots fer des del pad, sinó que t'has d'aixecar la consola i donar-li a la màquina. Sí, té la pausa a la màquina. Exacte, pot complicar una miqueta el tema de cridar la policia, però tret d'això és una versió que a mi m'ha agradat molt, que fins i tot té en una de les fases, a la 6ª fase de la fàbrica, que hem dit que Mega Drive es repeteix l'enemic amb el Freddy Krueger, a la Master System té un enemic final exclusiu, que és un ninotet que sembla, a mi em recorda com un tercer cameo, que em recordaria el pingüí de Batman Returns, el personatge del pingüí, que és un tio com en frac, amb barret de copa, que llença com una mena de missils, que no té gaire complicació després, però bueno, que és una cosa original, que fins i tot que per la Master System doncs es pensessin de fer un enemic diferent en aquesta fase. Sí, és curiós. Bueno, només això, dir que és una versió que a mi m'ha agradat molt i el 2 l'he provat menys, però jo em quedaria, jo crec que per la Master System al meu gust, el millor Street of Rage seria el primer. Sí. El de Game Gear, el que hem dit, que és molt limitat, té 6 pantalles només, no podem triar l'Adam, només hi ha l'Axel i la Blaze, que és allò, hòstia, hem de treure un personatge, aquí traurem? Bueno, doncs traurem el negre, no? És allò, pam, fora, aquest... Sí, Sega tenia aquestes cosetes, també ho va fer amb els caçafantasmes, que encara té més delicte, perquè aquí el personatge ja estava consagrat a la pel·lícula i tot, i bueno, no sé, falta un, doncs qui falta el negre? Sí, bueno, lo típic, a la pel·lícula mor primer el negre, doncs aquí als videojocs el primer que foten fora és el negre, però bueno. Que pobret. I també hi ha una versió que va sortir fa poc, no sé si va sortir aquest novembre passat o el desembre, per la Nintendo 3DS va sortir la versió en 3D d'aquest joc, en 3D, sí, de fet en 3D, que està disponible a la botiga de la 3DS, a la Nintendo Store, per, no sé si són encara no 5 euros, que està bastant bé. Està bastant bé. La veritat és que llueix molt bé, aquella versió. Has pogut veure? Tens la 3DS? Sí, l'he tingut i em vaig pillar el joc de seguida que va sortir, estava allà esperant-lo, el primer dia que va sortir el vaig pillar, i està bastant bé, es veu bastant bé. Aviam, no aporta, a part de les 3D, no aporta, evidentment, massa res de nou, diria. Crec que pots canviar a versió japonesa o versió europea-americana, diguéssim, però bueno, a part d'això no ho faré gaire més, però està bé perquè, home, jugar a la 3DS
jugar a l'Streets of Rage, que es vegi fantàstic, saps? Que no haguis d'estar utilitzant targetes d'aquestes per emular o fer alguna cosa rara, sinó que puguis jugar allà en vivo, i a sobre que es veu amb l'efecte 3D que llueix bastant, doncs s'agraeix. És un bon detall, i si està a un bon preu, doncs sí, és un... Sí, ja et dic, encara no 5 euros, diria un 4 i alguna, una cosa així. Que a part de... Ha sortit com amb un pack de jocs de la Mega Drive, així en 3D, perquè ha sortit també, em sembla, l'Altered Beast, algun Echo the Dolphin... Sé que ha sortit també el Hang-On... Sí, n'han sortit diversos i jo només he provat aquest Streets of Rage i la veritat és que està bastant bé, o sigui que m'he d'imaginar que els altres estaran igual de bé. Bueno, no sé si queda alguna cosa per comentar d'aquest Streets of Rage 1, molt supo. Més o menys, jo crec que ja ho hem comentat tot, que a veure, veurem si comentem els... Després que s'ha quedat, potser és el que s'ha quedat gràficament més desfasat, però... Sí. Però el joc, encara que tingui menys cosetes que les seqüeles, és un joc que encara segueix sent molt divertit. Sí, i sobretot això, si tens un company, alguna persona per jugar a dobles, és una opció boníssima per passar l'estona. I tant. Bueno, nois, doncs anirem acabant aquí. Hem dit que parlaríem de l'Streets of Rage 2, però res, us deixem aquí amb la mel a la boca. Si us ha agradat, doncs, molt supo, tindràs ganes de fer, suposo, un programet per parlar de l'Streets of Rage 2. Oh, i tant, si és que si amb l'1 ens estem passant en gran, el 2 és com potenciar totes les virtuts de l'1 a un grau màxim, serà genial. Jo espero fer el 2 i ben aviat, si la gent li ha agradat aquesta primera part, amb el 2 segur que ens ho passarem encara molt millor. Home, és que ja en parlarem, però és que el 2 millora l'1 en quasi tots els apartats, o quasi no, en tots els apartats. Sembla difícil després del lo bé que hem parlat del primer, però sí, veurem que el 2 Sega es va superar i va fer una cosa que ens té a tots amb... Bueno, per això el 2 per molta gent és el millor joc de la Mega Drive i per qui no és la gent que no el posa mal el número 1, si amb un top 10 sempre està Streets of Rage 2. Sí, no, és impensable que no hi sigui, sí. Jo no m'atreviria a dir que és el millor joc de la Mega Drive, però quasi, si em diuen que és el millor joc, tampoc els diré que no. Jo t'ho dic perquè en diverses enquestes l'he vist el número 1, també amb moltes seguis a Sonic i altres jocs, però Streets of Rage 2 és un dels que estan a les travesses pel número 1 de la Mega Drive, normalment és els que entren en joc, i això amb un top 10 per no mullar-nos, amb un top 10 segur que estaria, jo diria que amb un top 5 també, i amb un top 3 gairebé també, sí. Per mi és el número 1, a mi se'm veu el llautó. Sí. Clar, per mi és el millor joc de la Mega Drive. Totalment d'acord. Potser no és el meu preferit, però per mi és el millor joc, com a joc de Mega Drive és el millor joc. Sí. Bueno, doncs, molt supo, abans de marxar, només una cosa que abans no ho he comentat. Suposo que et coneixeran de retroscroll.cat dels teus articles, però també comentar que tu tens la teva pròpia pàgina web, que suposo que ja ho sabran, però igualment la recomanem per aquí, Los Cartuchos de la Mega. Explica'ns una mica la teva pàgina, què hi poses normalment, què hi tens? Bueno, doncs jo tinc un petit blog que m'agrada parlar de jocs de Mega Drive, i com heu vist aquí, doncs m'agrada parlar àmpliament de cada joc i fer anàlisis de si un dia vull parlar de l'Swat o del Shinobi, doncs explicar tota la informació que tingui d'aquest joc, tot el que em va agradar d'aquest joc en el seu moment. Jo he jugat sempre a la Mega Drive, va ser la meva primera consola, i en el meu blog el que faig és parlar moltíssim de jocs de Mega Drive. I bueno, i a part a part de los cartutxos de la Mega, doncs ja ho has dit que també m'agrada molt parlar, estar retroscroll i de tant en tant col·laborar i fer articles, potser sortir-me de Mega Drive de vegades, altres vegades no. I bueno, i per dir algun joc més, doncs també em podeu trobar tant en tant a Pixelacos, que alguna entradeta i alguna col·laboració doncs també he fet amb ells. Sí senyor, pàgina superrecomanada, pixelacos.com, els que no la coneguin, i res, Los Cartuchos de la Mega. Ja deixarem tots aquests enllaços per aquí sota, vale? Que la gent pugui veure el teu blog, pugui veure Pixelacos, pugui veure retroscroll.cat, sobretot feu m'agrada al Facebook, seguim-nos a Twitter, bueno, tot el que es diu, no ens volem posar pesats, vale? Però bueno. Doncs res, molt supo, fantàstic, ens trobem aviat per parlar de l'Streets of Rage 2 i res, ens despedim aquí del personal, esperem que us hagi agradat a tots i
I res, ens veiem aviat. Molt bé, ens veiem. Vinga, que vagi bé. Adeu. Adeu.